Fa molto tiempo, en medio d'una selva perdida del món, el pare d'una família de llobos va seguir a cazar pels suyos cadillons. Quan, de momento, se va sentir algo per a detrás d'unas matas. Mirant alrededor suya, va para cuenta de que n'haveva una cría d'humano mirant-se-lo fito. Un cadillo humano!», va dir con molta il·lusió, i lo hi va portar a la suya família, pa tenir-lo ben guardau i que ningú no li fese mal. Dende llejos, Shere-Khan, el tigre més dolent de tot, va enrabiar-se com un coraler, perquè justo heba sido ell el que va secuestrau aquel nino. La mare lloba y els suyos fillos se van fer contentos con la noticia y no van tardar guaire en querir-lo molto. En tapar d'ara le direm Mowgli, va dir la mare. Al poco temps, Mowgli se va fer amigo con tots els animals. Eva molt enxugaldriu y se espallandraba del camal d'un arbre en t'altro. Mientras ises días, Shere-Khan el tigre el espiaba con molta paciencia, dende lejos, aguardant el momento pa secuestrarlo. Un día, el gran llop Aquila, Balú l'onso y Bagheera la pantera se van a juntar pa xerrar sobre Mowgli. Els cadillons d'humano són ben i serius. Tenim que tratar-lo com a un més. Balú i Bagheera, vosaltres teniu que protegir-lo i ensenyar-le les lleis de la selva. Els anys van passar a prisa i Balú el onso cuidava tots els dies de Mowgli. Le va ensenyar a trobar frutos i mel i a pujar pels arbres. Mowgli aprendeva perquè li feia molto caso a Balú. Sempre pujava a l'arbre més alto que veieva i va aprender a alimentar-se sin la duya de ninguno. Balú l'ensenyava també a saber escoltar els ruidos de la selva. En estava a saber-lo content. Mowgli correba como un guepardo y nadaba con la ligereza d'una núria. Bagheera le va ensenyar a no caer als cepos que els seres humanos paraven pa cazar els animals. Un día, un cadillón de llop va caer ben fondo a una d'estas trampas. Shere-Khan el tigre quería cazarlo pa almorzárselo, pero Mowgli va saber actuar antes que no se'l minchase el dolent del tigre, sacant al cadillón de la trampa. Shere-Khan va tornau a perder. Balú també le va ensenyar a Mowgli unes palabras màgiques que podevan plegar pa quan n'havese vell peligro a la selva. Mowgli va aprendre-se les palabras al inte. A Mowgli ningún animal de la selva li feba cap mal. Al parar cuenta de que no podría cazar al nino solo, Shere-Khan va irse-ne a demandar d'ulla als monos, que van dels animals més dolents de la selva. Si Mowgli mos ensenya tot el que sabe, serem els més llistos de la selva. Un dia que Mowgli estava fent-se una cabaneta per protegir-se d'una tronada, els monos se l'espiaven, aguardant per secuestrar-lo, quan arribase l'oportunitat. A la tardada, el van secuestrar 2 monos i se'l van portar en el puesto més fosco de la selva. Van pillar-lo a un trallo con una corda áspera y forta. Quan Mowgli va parar cuenta de que le van secuestrado, va pensar que tenia que dir-lo a Balú o a Bagheera. Quan va veure al buitre volant, va xirar les palabras que Balú le va ensenyar. Som de la misma sangre, tú y yo. En sentir-lo, el buitre va saber que Mowgli no era ningún extraño y que tenía problemas. Soy Mowgli el nino. ¿Puedes decirle a Bagheera o Balú que m'han secuestrado els monos? I prou que le va dullar, va posar-se a la faena a l'inte. Els monos van llevar-se a Mowgli a una cova que estava a la quinta forca,
Asti on viviven els monos, unes enrunes que els sers humanos van abandonau ja fa molto temps. Quan Mowgli i Baloo van enterar-se de la notícia, le van demandar a Duya a Kaa, la serp més gran de tota la selva. Tots juntos van y senen a la ciudad mono y se van a amagar detrás de una estatua gigant. Dende eixe amagatall van poder veure a Mowgli i monos apatats que la rodeaven. Van aguardar el millor momento per salvar-lo. Kaa va dir: «Ara i monem allà». Bagheera, sin que ninguno le sentise, se iba cerca y va a comenzar a donar als monos un batán que pliegan las suyas zarpas esmoladas pa fer-ho. Uno d'ells va gritar als demés demandant a Duya. De momento Bagheera se trobava arrodiau d'un faixó de mono. Altres dos van agafar a Mowgli i el van ficar una garxoleta de paret de pedra. Mowgli sentia a Bagheera renyint-se con els monos, però va recordar que ben cerqueta de Bagheera n'hi havia una bassa per guardar-hi aigua per la ciutat i ell sabia que als monos l'aigua li feia miedo. Le'n va dir a Bagheera i este se hi va ficar a corrents. Per altre costat estava Baloo, que també se renyiva con els monos, però n'hi havia massa, impossible que ell solo els ganase. Bagheera, que el veieva tot dent de l'aigua, se sentia mal perquè no podeva duir-lo. En esas que va mereixer per esticar, golpeant con la suya coda als monos. Els monos temevan molto a Kaa, perquè ningú no la podeva ganar. Quan els monos van fugir, Baloo va quedar llibre per fin. Quan Kaa va obrir la boca i va bufar, tots els monos se van quedar xelaus. Tot i soroll va desaparèixer i tot va quedar en calma. Aprofitant l'oportunitat, Bagheera va salir de l'aigua. Mowgli va xilar dent de la garxoleta. «Estoy aquí! ¡A esta garxola de pedra!» Kaa va esvoldregar la paret con la suya coda deixant llibre a Mowgli. Baloo el va abrazar de corazón. «¿Cómo te trobas, nino?» «Estoy ben, pero tengo molta gana y estoy estramansiao. Tots vosaltres me'l salvau. Moltes gràcies». Mowgli també li va agraeixer a Kaa la duia. «Merci per tot el que has fet, Kaa». Mowgli, Baloo i Bagheera se'n van ir i se van despedir de Kaa. Shere Khan, el tigre, va parar cuenta de que mai podria contar con esas amistats tan fortes i se'n va tornar entre lo més fondo de la selva pa no tornar-hi més. El temps va passar ben a prisa i Mowgli va medrar hasta fer-se un home. Un dia se va acercar al llogar on viviven els humanos i se va trobar con una muller que el va reconèixer ben luego. Va saber que era el suyo fillo, el que va ser secuestrado fa molto temps per un tigre dolent. Mowgli estava enarcau. Este nino, este que se mirava se pareixeva a saber-lo a ell quan era un niño. A la vez va parar cuenta de que el nino era su hermano y la mujer la suya madre. «En ta part d'ara viviràs con la tuya familia, Mowgli. Sempre que mos trobes a faltar, coneixes las palabras mágicas. Tú eres el nuestro hermano. No te olvides de tot el que te querim. Adeu, Mowgli». Mowgli va vivir sempre feliz, però mai se va olvidar de la suya familia de la selva. Y cuento contado per la Chuminera en tal